Les marmotes són uns animals que es passen la meitat de la vida dormint. Les persones dormim aproximadament un terç de la nostra vida i la resta ens la passem somiant desperts. Aquest programa té ànima de despertador. Vols sacsejar la teva marmota interior per tal de despatllar-la. Quan la nostra marmota es desperta, contemplem el món amb uns altres ulls i ens adonem que el miracle sempre ha estat present, aquí i ara, a menys d'un pam del nas. Benvingudes i benvinguts a Vitamines per Marmotes, amb Sergi Pérez Rosés. Salutacions, Vitamines per Marmotes, un programa que et convida a no creure res del que sentiràs, a que no donis res per sentat i a que posis en dubte fins i tot el teu propi punt de vista. Avui, a Vitamines per Marmotes, traurem la metralleta per carregar-nos una creença errònia molt generalitzada. Ens preguntarem si en aquesta vida es pot perdonar tot. Recomanarem un breu exercici per poder descobrir on es troba l'autèntic sabor de la vida. I tot això, amanit amb la millor música. Comencem! Recordem que una creença errònia són tots aquells punts de vista i opinions que creiem verdaderes i immutables, però que en realitat són equivocades i generen molt de sofriment. Aquest és el símptoma principal per detectar una creença errònia. Si ens fa patir, si alguna cosa ens fa patir, és que allà darrere hi ha alguna creença errònia. La saviesa, en canvi, aporta estats interiors de molta més qualitat. Avui reflexionarem plegats sobre una creença que està prou estesa, que és la següent. La creença errònia d'avui és: si t'esforces i lluites, aconseguiràs treballar del que vulguis. Si t'esforces i lluites, com un jabato, aconseguiràs treballar del que tu desitgis. És una creença, jo diria, apoyada per una mena de corrent, gairebé amb una mirada màgica o infantil, de que podem aconseguir tot allò que volem. Per exemple, avui hi ha el món del coaching, no? Moltes vegades pues, es proposa a la gent que sí, que ell vagi insistint que al final aconseguirà treballar de que ell vulgui el que vulgui, de que un ho pot fer tot, etc. I això fa que en el món laboral molta gent cregui que en tot allò relatiu a la feina tot depèn de nosaltres i de ningú més, i que nosaltres podem decidir el que volem fer per guanyar-nos la vida. I això d'entrada pot generar molta frustració i una gran despesa energètica si m'entossudeixo a acabar treballant de la feina que m'agradaria. Creure cegament en les nostres possibilitats ens pot fer perdre sovint objectivitat i pot derivar en una mirada poc realista. Si, per exemple, a mi m'agrada molt cantar i m'agradaria poder dedicar-m'hi, si quan canto semblo més aviat un cérvol en zel o una oca fònica, gairebé millor que m'ho tregui del cap. O si m'agradaria ser astronauta, però resulta que marejo el tren de la mina de Port Aventura o a les golondrines, és ser poc realista pensar que tinc alguna possibilitat de que els xicots de la NASA em contractin. Lo qual no vol dir que hagi de renunciar al que m'apassiona i no pugui cantar a la dutxa o conquerir Mart a la PlayStation, però fer-me expectatives ingènues que acabaran en frustració, baixada d'autoestima i sofriment és bastant ignorant. Per altra banda, tampoc estic dient que haguem de renunciar als nostres somnis. Si un cop passat pel filtre objectiu del realisme, certament veiem que hi ha possibilitats de poder treballar del que ens apassiona. Però hem de tenir clar que nosaltres només podem donar el nostre màxim i que la resta no depèn d'un mateix. I aquí juguen molts factors, factors que no depenen de nosaltres. Factors com la sort, com conjuncions de circumstàncies, com creuar-se amb les persones adequades, com les pròpies capacitats i les dels altres. Per tant, pot ser que acabem treballant d'allò o no, i que nosaltres, en qualsevol cas, serem excepcionals. Finalment, el més important no és la feina que desenvolupes, sinó la relació que tens amb la feina que fas. En aquest sentit, el savi no dona tanta importància a poder fer la feina que estima, sinó que aprèn a estimar la feina que fa. I arriba la primera cançó d'avui. Escoltarem una cançó preciosa de Luis Eduardo Aute, Albanta. Yo sé que allí, allí donde tú dices
vuelan las alas del agua como palomas de escarcha, y el mar no es azul sino vuelo de tu imaginación en alabanza. Yo sé que allí, allí donde tú dices, las nubes callan palabras y el cielo no dice nada, y el sol es un sol transparente como tu corazón en alabanza. Que aquí tú ya lo ves, es alabanza al revés. Yo sé que allí, allí donde tú dices, las ciencias no son exactas, porque es eterna la infancia y el fin no es el fin, porque no acaba lo que no empezó en alabanza. Yo sé que allí, allí donde tú dices, no existen hombres que mandan, porque no existen fantasmas, y amar es la flor más perfecta que crece en tu jardín en alabanza. Y aquí tú ya lo ves, es alabanza al revés. Ara m'agradaria llançar una pregunta. Es pot perdonar tot? Una pregunta que se l'extrae, que diríem, eh? Al ser un tema des d'un punt de vista prou llarg i prou complex, el dividiré en dues parts. Avui farem la primera i el programa següent farem la segona. Abans de reflexionar sobre aquest tema, m'agradaria dir que la meva intenció no ha estat mai adoctrinar en cap tema, sinó compartir amb vosaltres la meva opinió i en qualsevol cas obrir espais de reflexió conjunta. Moltes de les opinions que tinc, però la majoria no les tinc ni molt menys tancades, eh? I tal com avui dic Digo, igual demà dic Diego. Per tant, jo avui us exposaré el que jo crec sobre el tema. Igual em passa alguna cosa a la vida que fa que em replantegi les coses. Per tant, sapigueu que el que ara jo exposaré és una mirada, eh? És una mirada no tancada. La resposta a aquesta pregunta de si es pot perdonar tot, a dia d'avui, jo diria que la resposta és que sí. És que tot és perdonable. El problema és que no hi ha massa cultura del perdó en el món en què vivim. No sabem què es pot fer de perdonar i sobretot no sabem com fer-ho.
I la prova és que hi ha gent que ha aconseguit perdonar coses realment terribles. Fa poc vaig assabentar del cas d'una dona d'Itàlia, italiana, que tenia un fill adolescent, i la, bueno, pues, en una festa, o no sé ben bé on va ser, un altre nano pues, el va matar. Va tenir una baralla i el va matar. Resulta que aquest nano que va matar el fill d'aquesta senyora era un nano que no tenia família, bueno, pues era una mica un nano deixat de la mà de Déu. I aquesta dona, evidentment, després d'un dol, a través d'un procés de perdó intern, no només va aconseguir perdonar aquest nano que havia matat el seu fill, sinó que, a més, va acabar adoptant aquest nano. Llavors dius, clar, sents coses d'aquestes, i dius, home, si aquesta dona ha sigut capaç de perdonar això, què no és perdonable? El que passa és que, clar, per mi el gran quid de la qüestió està en saber com es pot fer. Però d'entrada, fixeu-vos, si donéssim a triar a la gent entre viure carregats d'odi, rancúnia, ressentiment, o viure lliures d'aquests companys de viatge, tothom triaria el segon. Per tant, la voluntat de perdonar i d'alliberar-se d'aquestes càrregues pesades, jo diria que la tenim totes les persones. Viure amb l'odi, amb la rancúnia i amb el ressentiment és com viure dins d'una mena d'olla que hi ha àcid tòxic, que hi ha àcid corrosiu i que et va matxacant per dintre. Però comencem pel principi, perquè hem començat pel final. Comencem pel principi, que és intentar posar-nos d'acord en què és perdonar, què és el perdó. Perquè segons quin significat li donem, estarem parlant del mateix o no. Sabeu que les paraules tenen diferents capes de significat i cadascú li dona un significat diferent. Per poder posar-nos d'acord en les coses hem de posar-nos d'acord en quin significat donem a aquesta paraula. Perdonar, agafat el diccionari, és l'acció de no exigir venjança o revenja davant un mal real o imaginari. L'acció de no exigir venjança o revenja davant un mal real o imaginari. I m'agrada molt que hi hagi la paraula imaginari, perquè fixeu-vos que moltes vegades no és tan important el que ens passa, sinó com ho vivim. És a dir, hi ha pells molt fines. Hi ha gent que igual passes pel costat i no els veus o no els saludes pel motiu que sigui i s'enfaden i s'ofenen i dius que tu m'has perjudicat perquè no m'has saludat. No, escoltes, que igual no t'he vist. Saps què vull dir? Vull dir que molta gent a vegades s'ho fa tot ell. I per tant, això del mal imaginari penso que té molt de sentit en aquesta definició. D'entrada, perdonar, des d'aquesta definició, no és tant, o sigui, és deixar de demanar comptes, aquest llibre de comptes de comptabilitat que tenim dins nostre, que anem portant el bé i la bé, aquest me'n deu això, aquest m'ha fet aquest altre, mira, aquest em va perjudicar per aquí, és doncs deixar de demanar comptes als altres, deixar de retreure, fer net, és una acció interna sincera, no de paraula, perquè moltes vegades perdonem amb la boca petita, jo perdono, però internament seguim plens de ressentiment, i que, per tant, el perdó ben entès ens portaria a alliberar-nos de qualsevol rastre de ressentiment vers la persona que suposadament ens ha perjudicat. Molta gent, des del meu punt de vista, entén malament el que és el perdó. Per exemple, molta gent entén el perdó com una oportunitat de manipulació. Jo tinc la idea, la creença, de que moltes vegades quan algú ens ofèn o ens perjudica, dins nostre, en part, ens n'alegrem. I ens n'alegrem perquè s'obre la porta a l'oportunitat de poder manipular i aconseguir alguna cosa d'aquella persona. Anem a posar un exemple. Imagineu que algú ens perjudica o ens diu alguna cosa que ens ha ofès. La típica imatge del matrimoni, la parella, que estan a casa i un ha fet alguna cosa que l'altre no li ha sentat bé i comença pues, a fer morros i a callar i a fer silencis més llargs del compte. I tard o d'hora l'altre es dona compte que l'altre li passa alguna cosa i li pregunta, escolta, que et passa alguna cosa? I d'entrada l'altre no respon de seguida sí, sinó que diu, no, tranquil, no passa res. Però sí que passa, ja ho ha dit amb un to, que l'altre es doni compte de que sí que passa. I l'altre insisteix, segur que no et passa res, i al cap d'insistir 3 o 4 vegades, l'altre diu, sí, no, mira, és que realment és que has fet això, que m'has sentat malament, etc. Si aconseguim fer sentir culpable l'altre del que ens ha fet, aquest sentiment de culpa farà que se senti incòmode amb ell mateix, amb ella mateixa. I d'aquí en podrem treure el que sigui. És a dir, quan l'altre se sent culpable, el que vol és reparar el mal que suposadament ens ha fet.
i per tant està obert a expiar la seva culpa fent el que faci falta, si convé inclús es posarà de felpudo. Per tant, quan algú ens perjudica, en el fons, inconscientment moltes vegades veiem l'oportunitat de fer un xantatge emocional a l'altra persona a través de la culpa i d'aconseguir el que vulguem d'aquesta persona. Això, evidentment, no és perdó. Tampoc té que veure res amb el perdó autèntic, oblidar. Hi ha gent que diu perdó és oblidar les coses. No. Una persona pot oblidar una cosa que van fer que et va sentir perjudicat, però seguir allà dintre enganxat com una lapa i a la més mínima sortir. És allò de passen els anys i al cap d'un temps aquella persona que et va fer alguna cosa que et va molestar et torna a fer el mateix i és quan dius, bueno, escolta, ja està bé, una altra vegada. Si hagués hagut un perdó autèntic, haguéssim fet net dins nostre i no hi hagués hagut una acumulació de ressentiment. Ara aquell ressentiment que semblava que ja no hi era torna a sortir a la superfície amb més virulència perquè ara hem afegit encara càrrega. No? Per tant, perdonar tampoc és oblidar, és una cosa molt més profunda, és fer net. Per tant, a vegades inclús no ens posem d'acord amb el que significa el perdó. I l'últim que m'agradaria comentar avui seria el per què hauríem de perdonar. D'entrada, per una raó molt senzilla, perquè el ressentiment pot destruir una vida. Un ressentiment, un odi sostingut et pot consumir per dintre. I deixar-lo caure gairebé diria que és com renéixer. És capaç de millorar l'atmosfera interior i alliberar-nos, sentir com una sensació de llibertat pel fet d'haver-nos alliberat d'una càrrega realment feixuga. Recordeu que l'odi que dones als altres també te'l dones a tu, per tant tu també te'l menges amb patates. Una altra raó del per què hauríem de perdonar és també per deixar de donar poder a la mateixa persona que et va perjudicar. És a dir, no només et va perjudicar, sinó que ara, a més, cada vegada que tu recordes aquesta persona o recordes la situació que va passar, tornes a omplir-te d'odi i, a més, el vius tu. Per tant, estàs donant un poder a aquesta persona. Cada vegada que te'n recordes d'ell o d'ella, tornes a viure aquells estats negatius i no pots evitar no viure'ls. Això és donar poder a l'altra persona. El tercer motiu, i per mi el més bonic, pel qual hauríem de perdonar, està en la mateixa paraula perdonar. És per, espai, donar. Para, dar. Perdonar. És a dir, al final perdonar és un acte d'amor incondicional. Primer, cap a nosaltres mateixos, al desprendre'ns d'una càrrega prou feixuga, i després cap als altres. Realment, els actes de perdó autèntic són actes capaços de canviar el món. Si no, pensem, per exemple, en vides tan exemplars i inspiradores com el del mateix Nelson Mandela. I fins aquí la primera part de la reflexió sobre el perdó, i la setmana vinent ens endinsarem en la gran qüestió: com perdonar. La segona cançó d'avui té una dedicatòria. Escoltarem No Surrender del Boss, Bruce Springsteen, i la cançó va dedicada al gran Tony Masnou. We'll be right back.
Aprofito per dir que si us fa gràcia que passem alguna cançó que us agradi aquí al Vitamines, ens ho podeu fer saber enviant el títol pel WhatsApp, el número 671-624-775. Repetimos, 671-624-775. Deixeu el vostre nom, expliqueu breument el per què us agrada aquesta cançó, ens deixeu el títol, evidentment, i estarem encantats de posar-la. I ara, George i Mildred Roper patrocinen la recomanació de la setmana. I avui us convidem a fer un petit exercici, evidentment, si us ve de gust. Un exercici que és molt, molt habitual als tallers i formacions de mindfulness. Això que està tan de moda avui que és, en el fons, és aprendre a viure amb atenció plena al moment present. I que no durarà més de 6 o 7 minuts. I és un exercici que té la capacitat d'ajudar-nos a descobrir on es troba l'autèntic sabor de la vida. Per fer-lo, només necessitarem dues panses i uns minuts del nostre temps. Les panses ens les menjarem, per tant, si no us agradessin les panses, que pot ser, podem fer-ho amb algun altre aliment, com per exemple un tros d'orellana, boníssimes les orellanes, semblen gominoles, o un dàtil o un tros de dàtil. Correcte. Per tant, no importa massa, però les panses és un aliment que va molt, molt bé. Un cop tenim les dues panses, l'idea és asseure'ns sols, còmodament, en una cadira o en un silló, i el que farem primer de tot és menjar-nos la primera pansa. Ens mengem la primera pansa, i a continuació, un cop ens l'hem menjada, agafem la segona pansa i el que fem és agafar-la i posar-nos-la al palmell de la mà. I ens la mirem amb deteniment i amb atenció durant uns 30 segons, fixant-nos en la seva forma, les seves rugositats, el seu color, etc. Ens fixem molt, molt en la pansa. Un cop ho hem fet, agafem i l'olorarem uns 20 o 30 segons més. Olorem l'aroma que desprèn la pansa. Després, el que farem serà acostar l'orella, la pansa, i l'apretarem molt a la vora de l'orella, mirant de sentir els sorollets que fa la pansa quan l'apretem. Veureu que té com una mena d'ossets interiors que fan uns crec-crec-crecs molt interessants. Això ho fem durant 20 o 30 segons més amb les dues orelles. Després agafem la pansa i la passarem suaument pels llavis. La zona dels llavis, com sabeu, és una zona molt sensible. Llavors experimentarem què és el que passa quan passem la pansa durant 20-30 segons pels llavis. Després ens la posarem dins la boca sense mastegar-la i durant 20-30 segons la tindrem tranquil·lament reposant sobre la llengua, intentant experimentar quins sabors ens aporta la pansa encara sense mastegar. Després mastegarem molt a poc la pansa, estant molt atents al sabor que ens dona la pansa. I finalment ens l'empassarem. I un cop fet, podreu comprovar quina de les dues panses ha estat més saborosa i tindreu l'oportunitat de reflexionar sobre quina és la clau per fer el mateix amb la vida. I fins aquí, Vitamines per Marmotes. Tornem la setmana vinent a la mateixa hora i al mateix lloc, aquí, a casa teva, a Ràdio Vic. Adéu-siau.